Estem acabant el primer trimestre i això significa que s'apropen les festes més desitjades pels nostres alumnes. Les festes de Nadal són a tocar i avui parlarem amb nens i nenes de primària que ens donin la seva visió d'unes festes plenes de màgia, de llum i de color. Ho farem amb l'Aidan, la Gaia, la Judit i el Jongjin. Amb ells descobrirem com es viu el Nadal a diferents parts del planeta. Bé, bon dia, què tal, com esteu? Molt bé. Molt bé, ja a punt d'agafar vacances, eh? De Nadal, teniu ganes ja? Sí. Sí, queda poquet, eh? D'aquí una setmana, de fet, una miqueta més d'una setmana, comença el Nadal, és el dia de Nadal, 25 de desembre. I sabeu què se celebra per Nadal? Què celebrem al Nadal? El naixement de Jesús. El naixement de Jesús, sí. Molt bé. És com l'aniversari de Jesús. Llavors ho celebrem cada any. Molt bé. I l'Advent, sabeu què és l'Advent? Sí. Sí, no. No? Judit, tu saps què és l'Advent? Sí, el temps de l'Advent és el temps pues, de la Pasqua, el temps ordinari, i el temps de Nadal pues, és el més important. És un temps de preparació per Nadal. Per rebre Jesús. Per rebre Jesús, molt bé. Són 4 setmanes. Teniu calendari d'Advent a casa? Sí, però és que ja se'n va acabar. Ja s'ha acabat? Això és que has obert les finestres més ràpid, no? Tinc 2, però és que de 2 eren per un treball del meu germà. Ah. I va portar un altre 2 més i era un altre per un altre. I us aneu menjant, què surt al calendari d'Advent? Xocolatines. Jongjin, també, xocolatines? Sí, en Xina diferent, por eso he comprado de aquí. I també a Xina es fa el calendari d'Advent? Sí. És diferent? Creo que sí. Molt bé. I llavors, durant aquests dies també ens van explicar una cosa que no sé si sabeu. Hi ha uns senyors que es cuiden de l'hort i ens van dir que van sentir uns sorolls. I van anar a veure què passava i a què no sabeu què va passar. Que apareix Papà Noel. No. El tio. El tio. El tio. Els tions que estan pels vostres passadissos, hi ha algun tio? No, jo tinc 2. No tenim. Sí, de segon i primer estàvem al costat de l'arbre. I què li doneu de menjar als tions? Mandarines. Taronges. I a casa teniu tió? Sí. Sí, jo tinc sí. No. Tu, Jongjin, no tens tió? No, perquè no existe. La primera vegada... A Xina no existeix en tió. No. Ah. I aquí us explicaré una cosa que m'ha passat a mi. Resulta que jo tinc 2 gats. I un dia arriba el tió. I tenia tanta gana el tió que es va menjar el menjar dels gats. I els gats es van menjar les mandarines del tió. I un enrenou, fins que no han agafat una mica el ritme cadascú, el que ha de menjar, va ser una mica d'enrenou. I també passa una cosa a casa meva. Vaig fer un viatge a Londres fa uns anys. I a que no sabeu, quan vaig obrir la maleta, què va sortir de la maleta? No. Aquest personatge d'aquí, l'Elfi. I durant tot l'Advent surt i fa entremaliadures. Un dia me'l trobo, obro la nevera, me'l trobo dins de la nevera, que s'està menjant alguna cosa. O un dia me'l vaig trobar dins del rotllo de paper de vàter que havia donat tombs i havia deixat tot ple de paper de vàter. I cada dia durant l'Advent fa una cosa diferent. Un dia me'l vaig trobar a la motxilla on porto l'ordinador, doncs que venia al col·le i me'l trobo dins. Això a Xina hi ha, de personatges d'aquests? Creo que... Potser no, no? Si no, l'haguessis vist ràpidament. Sí, creo que es la maldición. És diferent allí, no? No, però aquest és bo, eh? Aquest és molt bo, sí, sí. Molt bé, llavors també al tio de casa li doneu de menjar. Sí, sí. I quan caga el tio? El 24 a la nit. El 24 a la nit. Molt bé. Gaia, i a Itàlia hi ha tions? No, i a Argentina tampoc.
Argentina tampoc, no? Igual en Ecuador. Ecuador tampoc n'hi ha. És una tradició d'aquí de Catalunya. I, però a Itàlia hi ha una cosa diferent, no? La Befana. La Befana. Què és la Befana? Explica'm què és. És una bruixa que també porta regals. Però és una bruixa bona, deu ser una bruixa bona, no? Sí. Seria l'equivalent com a Papà Noel o... Aquí al País Basc hi ha l'Olanchero, que és un senyor que ve de les muntanyes amb carbó i porta regals també. Vale? I heu fet la carta ja als Reis? Sí, sí. Jo sí. Encara no, però ja sé algunes coses que demanar. Vale, és important pensar-ho, eh? La meva és molt gran. Tu, Jongjing, has fet la carta als Reis? Bueno, no se la hablaré en China en el nuevo año y mis padres me comprarán algo. Ah, molt bé, molt bé. Molt bé. Llavors, clar, a Xina se celebra el nou any diferent que aquí. Sí, perquè no existe Navidad. Vale. Mi madre me ha dicho. Vale, és diferent. És, la celebració de l'any nou és diferent a Xina. Molt bé. I teniu pessebre a casa? Sí, sí, molt petitet. Molt petitet? Sí. Sí. El meu és de Caltró, el vaig fabricar jo. Molt bé. Ara. És com, si us fixeu, a primària hi ha un pessebre supergran, l'heu vist? Sí. És molt bonic, eh? Sí. Ah, sí, és veritat, és supergran. És molt gran, sí, eh? Sí, sí, i hi ha aigua, hi ha... I hi ha un personatge que sempre està als pessebres catalans, tio? Que és... No? Jesús. No. Jesús. Jesús, sí, sempre, però hi ha un que... Dimoni? No. L'Àngel? Àngel? No. El caganer. Ah, el caganer. I per què hi ha un caganer? Saló, per què hi ha un caganer? I un pisaner. Per què, Gaia? Pisaner. Bueno, pisaner és una variant, però el caganer per què? El caganer perquè... no ho sé. Mireu, els pessebres, quan són tan grans, a vegades els nens us canseu de mirar perquè hi ha tanta cosa. Llavors sempre amaguen el caganer per tal que el aneu buscant i us aneu fixant en coses del pessebre fins que el trobeu. I els dimonis també estan amagats. El dimoni jo els veig perquè estan en una cova i el caganer i el pixaner estan a la vista. Estan, sí. Normalment es posa en un racó. Sí, perquè us treu. I una pregunta, hi jugueu amb el pessebre? Perquè a vegades jo he vist pessebres que hi ha un cotxe o hi ha una pilota i dius, oh, i és que els nens juguen amb les figures del pessebre. No, o els pastors que sembla que s'han desmaiat, que estan estirats al terra, o algun rei que ha caigut del camell. No, són els núvols. O sigui que el respecteu, no?, el pessebre. Molt bé. Sí. I una altra cosa, per Cap d'Any, clar, abans parlàvem d'Argentina, Gaia. A Argentina ara fa fred o calor? Calor. Llavors se celebra el Nadal amb màniga curta. I no... Clar, Ecuador també, no? Sí. I és curiós, no? Perquè m'imagino que l'alimentació deu canviar, no? Perquè menjar torrons i menjar coses així a l'estiu... Us imagineu a l'estiu menjar torrons? Sí. Acabaríem suant i... No? Llavors l'alimentació deu ser diferent. Quan acaba l'any, mengeu raïm? Feu a les 12 campanades? Sí. Sí? Sí. Jongjing, em sembla que a Xina això no... Ni sé què és això. El raïm són uns grans que es fa el vi, llavors es menja 12 grans de raïm. Quan pues... acaba l'any, el dia 31 de desembre. Pues no. No, ah, que no? I a Itàlia hi ha un producte que es menja, que es diu panettone. I és veritat. El pandoro. El pandoro. A tu què t'agrada més, el panettone o el pandoro? A mi el pandoro, eh? El pandoro perquè té sucre. Ah, això, i té gust a vainilla, està molt bo. És com una magdalena gegant. Sí. I ahir va agafant tothom i va menjar. Molt bé. I és veritat, no sé si és veritat, que a Itàlia mengen 12 cullerades de llenties? Et sona això? No ho sé. És que a mi m'ho havien dit, però no sé si és veritat. Bueno, molt bé. I després venen els Reis. A Ecuador venen els Reis Mags? Sí.
I també s'ha de fer la carta i... Venen. La carta, això no ho sé, però crec que no. Però venen, deixen sí. regals. I a Itàlia? No ho sé. I a la Befana, no? Hem dit abans. I a Argentina sí que deuen anar al Rismas. Sí. Molt bé. I Judit, què venen, de nit o venen el dia 5 a la nit o el dia 6 al matí? El dia 5 a la nit. I podeu dormir? No. Jo a vegades estic com a... Com a nerviosa, com no? Com a nerviosa, que no, però em diu la meva mare. Però no passa res. Si alguna vegada hem fet, mal a algú, no. Molt bé. Doncs no, res. Simplement desitjar-vos un molt bon Nadal, que us portin moltes coses, molts regals, que disfruteu molt en família i que us ho passeu molt bé a les vacances. Vale? Vale. Moltes gràcies. Bon Nadal a tots.